Fa dies que m'estic dient demà i espero i espero i espero. Abocat al balcó espero, despullant l'horitzó espero. Espero pel Nadal i per la Magdalena, pel dia i per la nit, que torni Helena, i que torni Helena. I és que quan passa pel meu carrer, fins als geranis li cluquen l'ull, l'aire es fa tebi amb el seu alè, i les llambordes miren amunt, sa pell morena, quan passa Helena. El Jordi Moncayo, una persona que quan canta et deixa impressionat perquè és com si sentíssiu el Freddie Mercury. Ell va de modest, però quan el sentiu doncs es quedeu tots amb la boca oberta. Un tio collonut com a persona, es desfà pels altres, ajuda a tothom i bueno, que tingui salut i pugui continuar així, que ens ho fa passar molt bé. Aquesta nit realment ha sigut una sorpresa. Hem vingut amb un sopar amb una amiga, ens ha sorprès l'ambient, la música i tot, però especialment el Jordi Moncayo, que penso que és una persona per actuar amb el compuesto perquè està desaprofitat. M'ha encantat i la veritat és que el felicito. En el dia d'avui he tingut una altra alegria de les poques que donen a la vida d'estar amb l'amic Moncayo. De 0 a 10 li dono un 15. Per mi és perfecte, li falta una mica més de decisió a davant de la vida. Li dic que per mi té la meva amistat, el meu respecte i el meu carinyo. Jo moriré i ell viurà 100 anys. Hola, sóc amiga del Jordi Moncayo. Un gran xicot, un gran cantant, una persona estupenda i és un tio molt divertit a la més, o sigui que ho té tot, un petonet.